l'altre, perquè els nadalenques són nadalenques i al final dos quan estaven els xiquets anaven per ahí comprant les cases, tocaven i demanaven. Com dient, esta mà tinc un cordell i en esta tinc una veta, si no m'estrenes també fa la punyeta. I això no és ni una cosa ni altra, és una recepta de com es fa el dia de Nadal, se fa l'ollo de Nadal. L'ollo, la pilota i tot. Així teniu tot el que... I pel mig posarem una de Vilallonga i una altra de Carcaixent. I dolces, després unes dolces i la fica tatia per a 4 onces. I ahí estarem i diu... Allá donde la peñeta y había un pastores que tocaba en la flauteta y ella con el soné la guitarra de soné no volvía nada sol la Mariana va a barrer tocando y la castañaba la guitarra de soné no volvía nada mesa la Mariana va a barrer tocando y la castañaba. Artillero es un bombo furioso que represa somente su arremolcón. Aneu en cuidado, tanqueu el calçón, pues puja les reixes i es menja corrón, i es menja corrón. Esta cançó no sé si va eixir una olla de Nadal, si ensenyarem el foc de Sant Antoni, si farem el foc de Pasqua, no sé el que van a muntar així. Vols callar? Voleu que obrim karaoke, canciones dedicades, algú vol cantar, no sé, és que posem un listolat així, en plan... Patxuflai. És com a Hopart, estan tranquils. Per això, què fem? Fem una jota o... Fem una jota i me n'anem a casa. Mi abuela decía que la cota nació en Valencia. Se la llevaron a bautizar. Controlaría el Ebro en la Mercat del Pilar. Que ho destrocem, que ho deixem No corregues. No correré. Però ho destrocem la cosa. Mitos i leyendes. Ja anem? Ahir diuen que per Tortosa n'hi havia un tal Avinxot. Un àrab que va inventar la jota. Jo només vos dic que se n'aneu a YouTube, recordeu-se de Jarabes, i si voleu posar Coma o Axaca, que està en Mèxic, escolteu-ho i a partir d'ahir... El mexicano canta la jota. És el primer gènere que s'entén com ara de moda, com ara ho entendríem, que arriba una moda i entra una moda i s'instal·la, i de fet en moltes comarques, així en el País Valencià, com que té la mateixa funcionalitat que les seguidilles, que són de ball, desplaça les seguidilles i entra la xota, que és més moderna, més matemàtica, té més camins harmònics, més variat, diguem d'alguna manera, i fins i tot per les marines, si això trobes seguidilla xota. I fandango. Com era la desconeguda aquella? No, seguidilla jota fandango, això és una coriner que fan, un suite que fan en Castelló. Com es deia aquella de la xota desconeguda? Una seguidilla que va per... Uno no pot emocionar-se.
Poeta se admirará. Y son las mujeres. La piña fora. Va per tu, va per tu. Canciones por la patilla. Pepe, que falta molt fas. Agua Moixent. Se n'anem a Moixena. En Moixent? Diu que és de Moixena, tenen el melí grillat. Baix del pont de Moixent n'hi ha dos feno i uno mirano. Baix del pont de Moixent n'hi ha una abuela cagant i un abuelo pixant. Si tu sembres els naps per Sant Andreu i jo per Sant Bertomeu, el meu nap serà més gros que el teu. Per Sant Bertomeu trobaràs per tot arreu i la Mare de Montesa no té orelles, però té bones mamelles. És que resulta que, me va contar l'abuela, l'abuela dia que sí, és de punto. L'abuela dia que la Mare de Déu de Montesa i Sant Bertomeu festejava, però el que diu la mossa, ara tot es cansa de servir i es van barallar. I Sant Bertomeu, quan li va tocar l'arpa, li van donar carabassa, se'n va anar a Montesa i li va dir a la Mare de Déu, què passa? I la Mare de Déu li va dir que el campanar està més alt que la plaça, que ja no el vull perquè tens la faca a rovellar. I ell li va dir, pues jo tu no el vull perquè no tens orelles. I la Mare de Déu va dir, però jo tinc bones mamelles. I quan se'n va anar, va dir en castellà, Montesa, de verte me pesa. Montesa, jardín de pulgas, puerto y mar de piocos. Las mujeres son topudas y los hombres llagañosos. Y como son tan buenos mozos, se levantan por la mañana. No pueden abrir los ojos porque están llenos de llagaños. Se corre. Les padrines moixentines, totes van de puntetes, a una vez igual a otra, que ganes de nosotros, que ganes de nosotros, les padrines moixentines, de piqueta o a meta, pavotis, barrer, a peseta la guisa, totes cucares, i sa mare i deia moño sorocó, el capot de la matantera el teu camió, quan passes per lo rama, quan passes per lo rama, no ja diuen ramalera, no ja xica de semblar, si no és la santanera, si no és la santanera, quan passes per lo rama, i guardeta montano de peces, que se desgana totes compran chiquenes, i sa mare deia que no jugarà, el novio que tenia ja no verà, desde que tu te n'anares, desde que tu te n'anares, los llanos a regar, la herba no crece, y el libertad secar, y el libertad secar, desde que tu te n'anares, i veu que som dins, i estic coraçat, ara ton pare pitjant, a mare cantant, i ton pare també, i els amors de la casa del peix. Si tinguera que cantar i tocar les jotes pels balladors, l'ofegaria, perquè va a tope, home, per l'amor de Déu, una miqueta de compostura. No el deixi, pobretes. Sí, marxaràs. Jo li arreia, és que jo no toco xotes, toco alegries. Alegries. I vaig a veure el resultat d'alegria, i vaig més que va, sí. Pepe, què falta més? Ja m'ha acabat. Que tingueu bé, no? Ja heu copat i ho tingueu bé, no? No me de ningú, no me de ningú, que no que copat. Desfici, sos desfici tot. Bueno, no sé.
Jo crec que pel que heu cobrat està bé, no? Estos de l'olleria que tenen el carot en punteria, diràs-te-ho res, saps? Quantes són? Au? Moltes Sí, gràcies. no? Bueno, Hola, va. gràcies. Moltes gràcies.